Sí, hem descobert sobre la resolució, una de les resolucions que venen al punt 23, la resolució 567-2016. Volíem fer una sèrie de comentaris amb el trasllat de resolució que denunciaven alguns dels sindicats de treballadors de l'Ajuntament fa un parell de setmanes. Acabem per resoldre un dels enigmes que ens mantenia sense dormir a totes des del passat mes de desembre. Un cop es va fer públic que des del passat 1 de febrer l'exassessor de l'exgrup municipal Guanyem l'Hospitalet, Miguel Jacob Montaño Orihuela, ha passat a ser treballador indispensable d'aquest Ajuntament a la mateixa àrea, casualment, de l'exregidora de l'exgrup municipal Guanyem l'Hospitalet, Cristina Santón. Totes estem molt més tranquil·les ara mateix. Des d'aquest grup municipal no en teníem com un auxiliar administratiu, funcionari imprescindible de la Diputació de Barcelona, segurament amb el seu espectacular currículum, trigava tant a integrar-se dins de la plantilla del nostre Ajuntament. El passat 16 de desembre de 2015, 3 dies després de la signatura de l'acord de govern entre PSC i els dos exregidors de l'exgrup municipal Guanyem l'Hospitalet, el tinent d'alcaldia de l'àrea de benestar i drets socials sol·licitava a la Diputació de Barcelona la incorporació de l'esmentat auxiliar administratiu en comissió de serveis a l'Ajuntament de l'Hospitalet per desenvolupar les seves funcions a l'àmbit de la salut, on casualment l'exregidora de Guanyem l'Hospitalet ocupa el càrrec a mida de regidora adjunta de Salut. I així tanquem el cercle. Tots 3 membres de l'exgrup municipal de Guanyem l'Hospitalet, un altre cop junts, a sou de l'Ajuntament, totes tranquil·les, objectiu assolit. Tornaran a rebre 163.380 euros amb 0,8 cèntims a l'any entre les 3, només 119 euros amb 92 cèntims menys del que cobraven abans com a regidors d'un grup municipal i assessors del propi grup. El flamant i imprescindible nou auxiliar administratiu de l'àrea de benestar social a l'àmbit de la salut entra a formar part de la plantilla de personal d'aquest Ajuntament per la porta gran, amb les retribucions bàsiques i complementàries corresponents a un subgrup C2 del grup retributiu 5, en complement de destinació 18, amb horari especial 1.647 hores anuals, pel qual cobrarà 240 amb 0,9 euros mensuals. En total, aquest auxiliar administratiu irrepetible de la Diputació de Barcelona, imprescindible pel nostre Ajuntament, ens costarà a totes les veïnes de l'Hospitalet 32.380 amb 0,8 cèntims euros a l'any. Sou just i proporcionat per un auxiliar administratiu de la seva vàlua. Cornuts i pagar el beure, li diuen. Per últim, ens agradaria fer esment al missatge engrescador que llença aquest Ajuntament a la seva plantilla de treballadors i de treballadores un cop més amb aquesta decisió. El govern actual de l'Ajuntament de l'Hospitalet ha decidit que no tenia cap auxiliar administratiu entre els centenars de la seva plantilla que complís el perfil ultraespecialitzat d'una plaça de nova creació a l'àmbit de la salut dins de l'àrea de benestar social. Tota una declaració d'intencions en relació a la seva nul·la política de recursos humans, més enllà de la funció de col·locació arbitrària de familiars, amics i amigues i coneguts del cortijo. Comissions de serveis des d'altres administracions, lliures d'assignacions a dojo, creació de noves places a mida. I, finalment, la resolució expressa literalment el següent. Atès que Miguel Jacob Montaño Orihuela compleix els requisits i condicions necessàries per al desenvolupament de les funcions del lloc de treball que passarà a ocupar, quin lloc de treball, quines funcions, quins requisits i condicions compleix. Quan nosaltres parlem de places de nova creació, ho diem perquè ni els sindicats ni els grups municipals coneixem la relació de llocs de treball d'aquest Ajuntament. Potser seria una mica més rígid el sistema de col·locació actual si fossin públics tots els llocs de treball existents a l'Ajuntament, però és impossible que el PSC incompleixi, la normativa vigent des del 1984 i no disposi d'una relació de llocs de treball actualitzada. És impossible perquè el PSC sempre compleix la llei escrupolosament. És impossible. Ha de ser segur la nostra incapacitat per trobar-la, aquesta documentació, dins de la web, la que ens impedeix disposar d'aquesta relació. Oi que sí, alcaldessa? Doncs això. La relació dels llocs de treball és el que demanem a partir d'avui i la demanem per ja, si pot ser, des de l'any 1984, diria. 87, perdó. Fins ara aquesta era una exigència dels diferents sindicats de treballadors d'aquest Ajuntament, doncs a partir d'ara també ho serà d'aquest grup municipal. A més, diria que és obligatori fer-la pública des del gener del 2015, segons la llei de transparència catalana. Sí. Señor Brinquis, ¿quiere añadir algún...? Gracias, señora alcaldesa. Bueno, poner en manifiesto que la Comisión de Servicios es un sistema de provisión de puestos de trabajo totalmente normal, habitual,
¿vale? Recordar que tenemos 6 comisiones de servicio en este ayuntamiento, por lo tanto representan ínfimo, de casi 1.700 trabajadores en la plantilla. Pues me parece que no se abusa de las comisiones de servicio, y yo creo que están totalmente justificadas. Se han incorporado en la bolsa de trabajo 8 personas que vienen de la calle para trabajar de manera en las diferentes plazas, pues en diferentes tiempos, hasta cubrir las necesidades del servicio. Y es verdad que el señor Montaño pues tiene experiencia en la administración, es funcionario de la Diputación de Barcelona y puede aportar un plus que una persona que viene de la calle no lo puede hacer. A partir de aquí, los temas políticos no voy a entrar en ellos. Molt bé.